Des del Museu de la Garrotxa venim a presentar-vos l'exposició que s'inaugura aquest divendres 26 d'abril. L'exposició porta per títol Miquel Plana Gravador. És una exposició que es planteja arran del decés de Miquel Plana, gravador de la nostra ciutat. Artista únic, i únic en un sentit molt real, ja que la seva feina com a gravador, com a bibliòfil, és difícil de trobar arreu, ja no només de Catalunya, sinó d'Europa. És una feina molt singular, la de plasmar aquests llibres d'artista, diguéssim, de la manera que ell ho feia. Llavors, es planteja aquesta exposició, però al plantejar-se de seguida, parlant amb la família, es va veure que el volum de la seva obra és tan quantiós que per exposar-ho tot no hi érem a temps, realment, per fer la recerca que calia per fer un catàleg raonat i el que pertocaria per aquest personatge. Llavors s'ha decidit mantenir aquesta primera exposició, de manera que ara presentem una primera part, un tastet del que serà una futura exposició que es planteja de cares al 2015, una exposició que ocuparà de ben segur la sala oberta i la sala oberta 2, també, pel que dèiem, per la quantitat d'obra que es planteja. I ara, en aquest primer moment, doncs, i arran de parlar amb la família, el que es presenta és un treball que va fer el 2003, anomenat Tècniques. És un treball que Miquel Plana fa juntament amb en Josep Maria Pujol, i és una cerca de tècniques d'estampació que s'han fet servir al llarg de la història. Són 18 tècniques, d'aquestes en Miquel Plana sobretot en va utilitzar 6, les altres són cerques que va fer de l'ús per posar-los a, bueno, per donar-los a conèixer a la gent. Això es podrà veure a l'exposició, tant l'explicació d'aquestes tècniques com una mostra a partir d'un gerro amb unes flors. Ell fa l'aplicació de cadascuna d'aquestes tècniques. De les que ell ha fet servir més, a més es fa un complement amb obra seva pròpia, de diferent temàtica, que es podrà veure i diferents èpoques. A més d'aquest llibre de tècniques, el que s'ha fet també és demanar, des de la família s'ha suggerit 8 persones vinculades amb l'artista en diferents àmbits. Així trobarem que, de manera desinteressada, han col·laborat amb aquesta exposició gent com el mateix Domènec Moli, per la seva coneixença, o gent com Joan Carrillo, com en Quim Domena, que van tenir una vinculació molt inicial amb en Miquel als anys 70, moment en què creen el grup Ara, i doncs comencen a treballar amb un cartellisme, és aquesta època de final de dictadura, i doncs una obra molt singular i important també. I llavors altres personatges que han tingut a veure a partir dels anys 70 amb ell, com podria ser en Jordi Estruga, president de l'Associació de Bibliòfils de Barcelona, com podria ser, per exemple, també Mireia Sopena, editora. Així doncs, l'exposició presenta aquestes dues línies, no? Per un costat el llibre Tècniques i per l'altre aquesta aproximació al personatge a través d'aquesta gent que l'ha conegut en diferents facetes de la seva vida. Què representa en Miquel a dintre de l'obra, a dintre de l'àmbit cultural, per dir-ho així, d'aquesta ciutat? Doncs mireu, el llibre de bibliòfil, en el fons, és com una mena de recerca, és com una mena de recuperar la idea renaixentista de l'art total. O sigui, es tracta de que amb una obra s'hi reuneixin una sèrie de condicions, com feien els del Renaixement, en la que hi trobem doncs l'escultura, que pot ser el llibre en si, hi trobem la literatura, hi trobem la pintura, i en algun dels seus llibres fins i tot hi trobava, fins i tot va arribar a perfumar a perfumar-los amb diferents perfums perquè fessin... O sigui, era una manera de condensar amb una obra important com és la del llibre, potser la més important que ha fet l'home en la història, perquè el que no està en els llibres no existeix, mireu si és important el llibre. Llavors, reunir amb un llibre totes aquestes circumstàncies i tota aquesta d'allòs va ser la idea que va tenir en Miquel des del principi. I ho va aconseguir a base de ser tossut, d'insistir. No solament va moure aquest nou, que inèdit totalment, a Olot, jo diria que a Catalunya no, evidentment, hi ha hagut altres bibliòfils, però en el moment que ell ho va fer, des de l'any 70 fins ara, potser a Catalunya no hi ha hagut ningú que pugui, potser no, segur, ningú que pugui en aquests moments portar 150 llibres, per dir un número rodons,
de bibliofilia i no en trobaríem cap més. Què va provocar també Olot? Olot va provocar una cosa molt curiosa. L'any 70, vosaltres penso que aquí només hi era jo l'any 70, perquè... I l'any 70, aquí a Olot hi va haver el gran boom de la pintura, va ser una cosa extraordinària, va començar l'any 70 i va seguir fins al 80 i pico, llavors tot se'n va anar a l'aire perquè era una bombolla que tampoc podia resistir el pas del temps. Llavors en aquell moment s'havien abandonat aquests oficis, aquestes arts aplicats, com se'n diu vulgarment, que són els arts del gravat, s'havien perdut, a pesar de que quan hi havia l'Escola Superior del Paisatge, als anys del 30, si no recordo malament, és del 33 o 34, fins a l'arribada de les tropes d'en Francisco, doncs llavors a l'Escola de Belles Arts s'impartia gravat. Hi havien vingut els millors gravadors de Catalunya, com per exemple Xavier Nogués, i tants d'altres, en la Barta i molta gent d'aquests, havien vingut aquí a fer gravat i havien creat una verdadera efervescència, un verdader moviment important del gravat. Però això, amb l'arribada de la guerra, amb la postguerra i tot això, s'havia perdut totalment, fins al punt que l'Escola de Belles Arts, el tòrcul que tenien, ni servia, era inútil, es va haver de refer tot, es va haver... L'arribada d'en Miquel i altra gent que en aquell moment, com hem dit ara, en Quim Dom, o per exemple en Carrillo amb la ceràmica, o fins i tot en Casanovas també amb la ceràmica i així, i el pare Marià des del convent dels Caputxins, que va fer com una mena d'universitat de la ceràmica i de totes aquestes arts aplicades. A partir d'aquell moment es desperta un interès extraordinari i es torna a gravar fins al punt que arriben, jo tinc amics meus de Figueres, pintors, que venen a Olot després per anar a l'Escola de Belles Arts a aprendre a gravar. L'obra de Miquel, doncs, a més del seu valor en si, té aquest valor, jo crec que molt important, que d'alguna manera va ajudar d'una manera extraordinària a que aquest ressorgiment d'aquestes arts aplicades tinguessin lloc en la nostra ciutat. Jo crec que ara aquí intentar explicar la importància que té l'obra de Miquel és que... El que passa és que en Miquel ha sigut una persona que l'ha viscuda des d'una humilitat, des d'un silenci, des d'un... quasi de frare. És que, escolteu, a Madrid li van fer una exposició a la Biblioteca Nacional, a París a la Sorbona, a Barcelona es va fer, va arribar a cautivar a una de les associacions de bibliòfils més importants del món, que és l'Associació de Bibliòfils de Barcelona. I aquí semblava que no, sí, hi havia en Miquel, un noial que passava pel carrer, que saludava, que es passava el dia dintre el taller, anaves al cine i trobaves la seva senyora i li deies: Conxita, on és en Miquel? Oh, és a despenjar uns gravats que havia de treure perquè se li han assecat. Va, en Miquel era així. En Miquel, costarà molt que tinguem consciència, però el temps, i a mi n'estic absolutament convençut, el temps li donarà la raó i jo crec que serà una de les figures estel·lars màximes de la cultura d'aquests anys en què ell ha viscut aquí a Olot. Aquesta exposició serà una mica un començament de l'obra d'en Miquel, com ha dit ell, molt bé. Un dia espero que sèrie, perquè jo també ara he de començar a comptar, de dir, bueno, podria ser, podria no. Espero que l'any 15 si es fa aquesta transposició i que es pugui, d'alguna manera, fer global, una exposició global de l'obra d'en Miquel, tots quedarem una mica sorpresos, perquè només els que l'hem conegut i els que l'hem tractat i els que hem vist llibre per llibre, pàgina per pàgina, tota la seva feina, ens podem tenir una mena d'idea del que ha arribat a fer aquest nostre compatriota.